és una planta tòxica, una planta mortal. Únicament que és mortal si no se la menjarà deliberadament, però està tan amarga que no hi ha ningú que se la menja, vol dir que no hi ha problema, no hi ha perill. Un agafa baladre, li pega un mos a la fulla, immediatament es copeix i se salva, no hi ha problema. La planta avisa. Però, tot i que és tòxica, hi ha una nit a l'any que deixa de ser tòxica. Quina nit serà? La nit de Sant Joan. I és tòxica, les fulles, però el que deixa de ser tòxic aquesta nit és el nèctar de la flor. Perquè sabeu que la flor, dins, la flor, té nèctar, que és com si fos aigua en sucre, dolceta, i és allò que van les abelles a suflar i amb això fabricar la mel. Les abelles saben que el baladre és tòxic i no van al baladre, excepte la nit de Sant Joan. Però han de fer-ho sempre que siga de nit. En el moment que el sol comença a eixir, se transforma el nèctar en tòxic i l'abella s'ha quedat allí, morirà. En la fotografia no es veu quasi, però hi ha una abella que es va quedar morta. La vaig fer aquesta fotografia el dia de Sant Joan i l'abella aquesta s'havia despistat, no havia vist que el sol estava eixent i xuclant com estava tot a fer recta, es va morir. Jo estava allí, afortunadament, vaig fer la foto per a mostrar-se-la a les altres abelles i mireu què li passa a les abelles. També, en alguns llocs, fan aquesta vesprada, la vesprada, la vesprada de la Catalunya de Sant Joan, la vesprada, el cel, el mito, fan unes corones amb rametes de baladre i van a la mar a tirar-les en record dels mariners que han mort en naufragis. Això, per exemple, a la vila